Bones tardes, piloteres i piloteres, estem aquí per, en primer lloc per desitjar-vos un bon Nadal per part de l'equip dels pilotes fora i voldríem celebrar d'una manera un tant especial aquest final d'any amb una entrevista i no és, és una entrevista que no és altra que és l'entrenador del primer equip de l'escolar, que és en Xisco Barón. Aprofitarem per donar la, aprofitant la vinentesa per dir que en aquest any que començam, no sé si a la propera jornada, a la primera o a la segona jornada de gener, pues els pilotes fora torna a la ràdio. Un cop dit això, pues començarem amb l'entrevista amb en Xisco. Xisco, bones tardes. Bones tardes. El primer de tot, com arribes aquí a l'escola? No és aquí, no és el primer equip, sinó que l'any passat, per exemple. Bueno, jo vaig arribar a Son Cervera i en Jaume Moll m'ho va cridar per dur l'equipotxadet i res, me feia il·lusió canviar un pot d'aires, vaig a fer l'equipotxadet, la veritat és que van fer molt bona temporada perquè un equip que no estava molt... que no estava molt ben treballat i gràcies a Déu les coses se van anar bé sols, gràcies a els nins i a nosaltres. I mira, van fer una oferta per intentar dur el primer equip i ho van engefar. El primer equip. Quan arribes a Cap de Pere, amb quina plantilla te trobes, independentment de la gent de fora que pogués venir? Bueno, la meva intenció del primer moment va ser renovar els jugadors més veteranos del club. A partir d'aquí vaig intentar fer un parell de fitxatges que per motius tema econòmic, com és normal, que no se cobra, i per motius de distància pues, no van poder fer i me'ls van anar reforçant en gent de Cap de Pere. Que ja és aquí, pues, és d'aquí, llevat en Reyes i a Sant Peret i dos més, que són de fora, i bueno, així van fer la planificació. Com estàvem xerrant ara fa una estona tu i jo, abans de començar l'entrevista, possiblement tinguis una de les plantilles més competitives, xerrant de l'escolar, no estem xerrant de tota la categoria, sinó de l'escolar, una de les plantilles més competitives en quant a personal que puguis tenir dins la plantilla. Què li passa a l'escolar? Què és que li passa a l'escolar? Que tenint el material que hi ha, a vegades sembla que una o bé per mala sort o l'altra per, diguem-ne, no deixadesa, però per falta d'actitud o de ganes de jugar a futbol o de donar-ho tot. O... Què li falta en aquesta escola? Bueno, per jo, el primer que vull recalcar és que quan vaig jo vaig firmar amb aquest equip, la intenció del club, sense haver fitxat ja jugador, era salvar la categoria. Està clar que s'ha fet un equip per noms competitiu. També vull recalcar que de tots els jugadors que tenim, l'any passat, l'escola va acabar amb aparelles 15, als 14, des que van dur d'artar, van descendir, se van salvar perquè va haver un equip que se va retirar, i els que van dur de Porta Cristo i d'altres zones pues, havien descendit l'equip. A partir d'aquí, el vam veure que tenim un equip que per noms és molt competitiu, és molt competitiu, però jo fa molt d'anys que segueixo l'escola, antes de ser entrenador d'aquí, antes de tenir la sort d'entrenar en aquest equip, i sempre li he trobat una falta de compromís a tots els jugadors i entrenadors i tot el lloc de l'escola actiu en el club. En el club, en la representació del poble, de Cap de Pere, de la Rajada, i crec que això no són conscients ni els jugadors ni molta gent de lo molt que representam, i per aquest camí crec que és el camí que hauríem de fer. El camí que ja fa més de 4 mesos que estic intentant, hi ha hagut dies que s'ha aconseguit perquè tu l'has vist, però hi ha hagut dies que no s'ha aconseguit, i és un camí, és una línia que s'ha de fer. Vull dir, sempre crec que ha estat un club conformista, un club que no passa res, passi el que passi, no ens ha passat res, i crec que hauria, perquè s'està fent una bona feina, crec que s'hauria de fer molt més compromís per part de tothom, i intentar fer les coses més sèries, i tot recalcar, no cobram, el jugador no cobra, el jugador ho fan, però com a la vida, quan una persona se compromet amb una cosa, crec que va de llefar. I el que no m'haig de repetir, perquè crec que
estem a vell i estem a escolti i estem a jugadors que me coneixen, saben com som i jo el que vull és el millor per l'escola. Vull una gran actitud per part dels jugadors i vull que s'han en compte del que representen, que això és molt més important del que tots ens podem pensar. La veritat és que sí. No sé, però jo enguany desplaçaments a fora pràcticament no, per qüestions personals no hi puc venir, però ara xerrant de partits d'aquí de Cap de Pere i és més fresc que el diumenge passat, pues davant es plana Tesa, veient com està la classificació, que hi ha tot aquell grup d'ermig que estan entre dos o tres punts, és a dir, que guanyes un partit, puges tres o quatre posicions, en perds un, davalles tres o quatre. Per jo me va faltar, me sap greu pel pla de Neteja, però me va faltar, mira, te posarem el peu damunt el coll i nosaltres m'ho anirem per amunt i tu t'aniràs per avall. Sí, sí, vull dir, estic totalment d'acord amb tu, ja vam xerrar antes i tothom repetir, vull dir, va faltar la xispa, el compromís per part dels jugadors. Està clar que potser, pues, per tant, jo també potser teníem qualque part de culpa, m'ho donant la gent mos toqui, com és normal, som els primers representants, però segueixen la línia de que l'equip no du mala temporada, estem mitjantable, com tu has dit, l'equip podem estar guanyant tres partits seguits, per si volem estar dalt. Vull dir, això és la base i és a partir de dimarts que començam a entrenar, l'objectiu principal de part meva i de part del meu qual tècnic. Els jugadors també crec que ho són conscients, crec que saben el que va passar aquesta setmana passada i bueno, i estic content de que hi hagi reaccions, que els jugadors se donin compte i de que això, aquesta dinàmica la canviarem, perquè ja t'ho repetir, crec que duim una bona línia, però ens falta aquesta que va de definir aquesta guanyera. I aquesta gonyera, com ho poden fer perquè els al·lots quan surtin en el camp surtin a robar claus? Bueno, han de saber que el puesto està molt complicat per poder jugar, això el primer ja han de saber. Han de saber respetar els companys i han de saber respetar el contrari i han de saber que si no hi ha molta motivació i moltes ganes per representar el que representen, no ho trobaran. Aquí, jo crec que és un dels mals més grossos aquests, no enguany, sinó d'altres anys també, no? El fet de que quan surts en el camp amb una camiseta, amb un color, amb un escut, i tens 100 persones a Sagrada, o 50, o 10, és igual, però aquelles 10 o 50 o 100 persones t'han vingut a veure, crec que se mereixen un respecte. Independentment de que guanyis o que no, és igual, però que la gent vegi el que realment vols jugar a futbol i que vols córrer, que vols lluitar, que vols coses d'aquestes. Només xerrades de la categoria. Pràcticament s'ha acabat la primera volta, falten una sèrie de partits, no? S'ha acabat la primera volta. Com ho has vist en això? Hi ha tanta diferència d'una a l'altra? Hi ha un equip que diguis, no, veig aquest equip campió? Bueno, jo ho vaig dir a principi de temporada, i va molta gent que no m'ha creure, jo per jo campió serà el Solla. Vull dir, amb molta diferència, és un equip que cobra, és un equip que té, per jo, el millor jugador d'aquesta categoria, ja t'ho diria, de tercera divisió, que són Reines, és un jugador que per jo, gràcies a Déu, he jugat contra d'ell i com a jugador, com a persona, us un 10. Després a dalt, que verà l'Andratx, Sort i la Unió, i després aquí s'ajudaran els dos puestos, doncs els dos equips més regulars, la segona volta. També he dit, i ho segueix mantenint, que l'important de ser preferent és la segona volta. Vull dir, la primera volta sempre és més, diguem, de rodatge, de veure els equips com són, però bueno, l'equip que guanya tres partits seguits se posarà dalt i competirà per intentar lluitar lliga. Es truies mantenir-se llavors? Sí, està clar, s'han de mantenir, vull dir... Podem guanyar aquests tres partits, però llavors no l'han de perdre tres de seguits. Hombre, sempre és objectiu i sempre són les nostres idees aquesta, vull dir, un partit que tu guanyes els tres partits, doncs la dinàmica pot ser diferent. Part dels altres equips molt competitius, tots molt igualats, no que sigui una categoria molt forta, per el que s'està veient i veient tots, però bueno, jo ja t'ho dic, el nostre objectiu és intentar llevar el més alt possible, i si podem entrar a lligueta, ojalà, la meva il·lusió és, i seria molt guapo per tots. Aquí és un tema que jo, és a dir, el fet de jugar a la lligueta, sí que crec que els al·lots, per l'esforç que puguin fer durant tot l'any, seria un gran premi per ells, només el fet de poder-la jugar.
El que no estaria d'acord és que l'escolà, o no crec que l'escolà tingui cap feina a tercera divisió, donada la situació econòmica de com està avui en dia. Tu veus viable estar econòmicament xerrant i tal com vols l'estructura del club, tot això, jugar en tercera divisió? Bueno, jugar en tercera divisió, primer ja han parat els majors. Segona, l'objecte de l'estructura per jugar a tercera divisió tenim l'experiència d'un equip veïnat que ho va fer alertar, va jugar a tercera divisió amb jugadors del poble fora a cobrar. L'altre aquí, el tema important és el compromís dels jugadors, el compromís de la directiva, vull dir, econòmicament, si no se pot dur, no s'ha de fer, no s'ha de fer, això està claríssim, però vamos, si tu no te vols estar dos bes en jugador, no te vols estar dos bes en res, pensa que, per exemple, els viatges a Menorca i Eivissa els està pagant la federació, realment els desplaçaments són els mateixos, són aquí a Mallorca, ara bé, és una categoria que exigeix el triple d'exigències que tenim ara i el millor, pues, en la gent del poble hauríem de fer, s'hauria de fer un pensament. No sé, Xisco, no sé si vols afegir res més. Tu mateix. No, res més, dona't les gràcies per aquesta oportunitat que me dones. Xerrant bastant tu i jo i estem bastant d'acord amb moltes coses. Donar-te molts anys a tots els aficionats a l'escola i la gent de Cat de Pere i a la Ratllada. I sobretot donar-te gràcies a la directiva perquè crec que estan fent una molt bona feina tant en el futbol base com en el primer equip i recalcar pues, en el meu cos tècnic, que és en Geroni, en Rafa i en Joaquín, que ningú xerra mal d'ells, mai d'ells, però són ja molt importants per jo i donen-vos una altra pilla així molts anys a tots. Vale, moltes gràcies i molts anys.